L'equip de natació sincronitzada del Club Pinatons de Cardedeu es prepara pels propers campionats individuals i grupals. Aquests es celebraran els mesos de març i juny, respectivament. El repte és tornar a pujar al podi. La temporada passada el Club de Cardedeu va aconseguir medalla de plata en les tres categories del Campionat de Catalunya, fins i tot amb les més menudes que s'estrenaven en la competició. A les proves individuals, les nedadores cardedeuenques també van destacar. Cal destacar la puntuació de la Laia Zarco, que de nivell 2 va aconseguir la segona posició d'unes 120 nenes, més o menys, de tot Catalunya, i la Laia Boter que va aconseguir la cinquena posició. Pel que fa a nivell tècnic, el club també s'ha lluït en tots els nivells. Les esportistes de Cardedeu han arribat a assolir segones i quartes posicions entre més de 130 contrincants. Esperem aconseguir més o menys els mateixos resultats, que tot i els individuals que té destacat és que en equip totes quedin cap amunt, és a dir, que no siguin molt diversos entre elles, és el que intentem aconseguir, el club de natació sincronitzada en un any ha passat de tenir 24 nenes apuntades a tenir-ne 47, el que demostra l'èxit de la disciplina Cardedeu més enllà dels resultats competitius.